doncs benvinguts un dia més a un vídeo de Fins als Pistons. Avui som tota la tropa. Avui tenim un unboxing. Fem una videoreacció, no? Va, videoreacció. Sí o què? Mira, agüita. Agüita, Quimet. Ja el pots obrir. Del 3D... Sí. El nostre amic en Guaso. 3D Printed Classic Parts. Guaso. És ben parit aquest nano, El segueixo a l'Instagram. Sí. Ja veuràs. Mira. Bombo clar. Sí, això s'ha... Bueno, això cau. És proto, s'ha d'aguantar per darrere, Però mira. Va. Doncs... Farà llum com un policia, això. Ja veus, ara l'haurem de mirar de col·locar, aviam si més o menys encaixa. Que per anar bé hauria d'encaixar. I res, presentar-lo. I si tot et presenta perfectament i funciona bé, tindrem per imprimir la versió definitiva. Tu, però això és un prototip, tio. Això és un proto. Tu, però és molt ben parit per ser un prototip. És un prototip que teòricament, o sigui, les mides ja són tot real, O sigui, el real bàsicament l'únic que canviarà serà el tipus de material, serà més resistent. Un PVC o alguna per la... Serà un PTG amb carbono. Sí, aviam què tal. Doncs... És ben parit això per ser un prototip, Ara anem amb en Jordi i en Quim i plantejarem això. I també gravarem un vídeo que necessitem per al nostre projecte de Uniride. Aviam, Joan... Moment de la veritat, Aviam... Bueno, per ara aquí encaixa. Sí? Sí, no? Aviam aquí baix. Sí. Vale. Això anirà aquí així. Ja veig que s'hauran de fer algunes modificacions. Bueno, però... L'escombra performance. Uah, xaval. Ei, va! Això no ho havies ensenyat. El què? Aquí els tubos. Sí, això és nou, tio. Collons! Performance, nen. Total, això sí que és Això no, però això sí, Bàsicament és perquè no s'escalfi el... No, ja. El radiador... Ai, el radiador. Ben El d'això d'oli. parit, això. Perquè vam posar el reubicador aquí sota. Mm-hmm. Que, bueno, a part d'això tenim... I tindrem problemes amb el reubicador, però bueno, és igual. Això ho deixarem per un altre capítol. Igual que el capítol aquest de... que aquí perd oli per la junta... Bueno, per una tòrica que té aquí, que deu estar en la puta. Però bueno, si s'ha d'anar posant oli, es posarà oli. No passa res. Bueno, doncs, aviam. Això encaixa. Això encaixa. El que no encaixa és aquest. Sí, el que no encaixa és aquest de sota. Bueno, encaixa, però... Aviam, xaval, posa les llums. Mama! Que bonito! Maco, Ara en Guaso acabarà les últimes modificacions que ja l'hem estat escrivint. Què, Quim? Què et sembla, aquest aparato? Mira, de dins us ha quedat molt ben pintat. Sí, ara hem de solucionar que això, tranquils, aquest joc de direcció l'eliminarem ràpid. Això és que t'hem tret els Sí, però... pesos de les rodes. Aquí tenim línies d'aquestes de competizione, De competizione. Això és l'antic sostre de l'Altra X i, bueno, com veieu, s'han anat fent cosetes en aquest cotxe. I el motoraco, que ja per fi hem aconseguit posar bé tot el que és els col·lectors i res. Que deu portar clar Bueno. temps, tio. Estàvem aquí preparant aquí la càmera i Quim, què ha passat? Ja, ha vingut un índio i guaita, What una puta fletxa de res, tio, ha vingut directe dels Estats Units, guaita. Tio, i a més se m'ha pixat. És que aquest Nemo se m'ha pixat a la roda de la X, tio, o sigui, aquí, intentant fer un vídeo super ben parit, allò en plan maco, que bueno, la X està sempre com està, no? Però, no! Va parir, tio! O sigui... A més és molt groc, tio. És que és molt groc! Todo mal, tio, todo mal! La mare com... Oh, xaval, sempre. Res. I la gata, ja veuràs que la gata voldrà venir i estirar-se. Hòstia, aquesta té ventosa, aquesta no és tan perillosa com aquesta. No, bueno, n'hi ha una altra, com aquesta. Va, vam. Ja on te disparo. Home, aquest arc és ben parit, Home, Déu-n'hi-do. fa feina, Collons.
Ara aquesta. Però contra la fusta o alguna cosa, no sé. Una poma Quan vingui en Jordi, bum! Una poma aquí al cap, Jo hi controlo, tio. No sé. No, aquí no, aquí, dispara aquí. Ja em poso darrere teu. Ja em... Sí, cabron, però que hi ha la càmera i tot allà. Ja em... Ui! Què tal? Ara ens veurà aquí amb el puto. Ara, apunta l'emblac, apunta l'emblac. Ui, tal l'índio! Jordi, hem trobat això! Endevina qui ha arribat. El que faltava, en Ryan. Bueno, tot a punt per la filmació. Benvinguts. Avui us vindrem a explicar una mica el que hem fet amb els nostres vehicles. Estem en un nou dia aquí a Can Branques i comencem amb un unboxing d'AliExpress, Jordi. Ens ha arribat el navegador. Navegador de l'E30, aquest cotxe que ja té tecnologia, Sí, mira, cables de cinèsium pur Cinèsium pur. i aquí una antena també de cinèsium. Només va amb una emissora, que és a Xina. Pet de pantalla. Es veu guapo, Sí, sí. Ja veurem si es veu res, però molt primeta, molt compacte. Els cables seran tots d'un color igual, no? Com diuen els xinos. O ja comencem amb els colors raros. No, jo crec que anirà bé, jo crec que anirà bé això. Bueno, doncs aquí, updates. En Jordi ja ens ha avisat de que això s'ha d'homologar ja per uns temes. I, bueno, doncs ara procedirem a començar a preparar-ho tot. Hem de comprar aquí, com ho has dit, com es deia això? Protector d'arestes. Protector d'arestes, que n'hem de posar força per molts llocs del cotxe. Bueno, adequar també acabar de posar bé tot això del protector del dipòsit. Aquí fer algunes coses en el tub d'escapament, a l'interior, i després amb això, que és el que faré avui, que és la segona defensa del protector, que originalment aquesta venia en l'AX que vam anar a l'Uniride el primer cop amb en Jaume, i l'hem retallat, i la idea és poder-la fer extraïble en aquest nou AX. I per això la nostra idea és fer unes L's, aprofitant aquest perfil, fent-li un reforç en triangles, soldant. Avui em veureu soldar, que a poc em vaig aprenent una mica. I res, llavors fer unes planxes aquí, que anirà cargolat, tot cargolat, i llavors es podrà treure i posar sense cap mena de problema. I un cop tinguem això, doncs res, també acabar de posar els llums que està preparant en Guasso, i ja també homologarem els llums, així com el paracops davanter, que tocarà fer una bona emmassillada d'això, tapar aquest forat, posar més protector d'arestes aquí, i res, això ja ho tindrem llest per homologar. Doncs passem a tallar i soldar una mica. Xavals, estic molt brut, però mireu, això ja comença a agafar forma. Això d'estar incandescent, això jo porto aquests guants. Sempre protecció, guants, distància i mascareta. I res, espera, paguem un moment això.
Sempre, quan no fem servir l'aparell, que has apagat, que gasta. Però bueno, això també ens reforçat, crec que ens anirà prou bé, i escoltem per aquí fora, que crec que en Jordi ja ha pogut muntar els altaveus a la ràdio. Allà com sona el Cinesium. Pues no sona tan malament, Només n'hi ha un de connectat a darrere. Ah, L'altre connectat a l'esquerra. Fixeu-vos, Mare de Déu, Quillejada històrica. Ja ha posat una antena perquè en Jordi està obsessionat en que vol escoltar la ràdio i jo li he dit, ja, però quina ràdio vols escoltar allà a Marroc? Perquè com no escoltis Ràdio Mohamed... Baixant cap allà tenim temps d'escoltar la ràdio. Ràdio Sur. Oh, la ràdio Gozadera. Hi ha una ràdio que es diu Gozadera A on, allà? a Andalusia. Vale. Sí, sí. Va, esperem no haver d'anar fins a Andalusia, també et diré. Sí. Millor haver-hi de baixar en ferro. Sí, la ràdio, hora i mitja. Sí. Però bueno, doncs nosaltres seguim aquí amb la segona part del Cobra Carter. Bueno, protector, en aquest cas. I ara, el següent que farem serà, hem tallat aquí aquests nervis que hi havia aquí i prepararem aquí unes planxes i anirà aquí com falcat. I bàsicament farem els dos últims punts de reforç que aniran i ja el tindrem per bé. Llavors l'únic que faltarà serà pintar una mica amb imprimació d'aquesta color negra perquè no es rovelli res. Sí que li passarem una mica el raspall en això perquè, com veieu, està un pèl oxidat i res, ja ho tindrem gairebé. Doncs mans a l'obra. Increïble, això encaixa, nois? Xavals, això sembla que encaixa. Per primer cop hem començat a aprendre a fer servir les toleràncies correctes. Res, ara aquí, el bo és que quan ho tinguem aquí falcat, posat això a la seva posició, agafarem les mides de les planxes que hem de fer i ja està. Ens hem acabat ja el primer puntal. Ha quedat la veritat que molt bé. Se'ns ha passat un cargol al roscar en aquí, però bueno, ja ho solucionarem. Ara tocarà fer aquest. Possiblement ho deixarem per demà, així que ens veiem demà. Bueno, un nou dia a Can Branques. Doncs avui anem a acabar el que havíem començat, que és la defensa davantera per sobre del Cobra Carter. I hem portat la Dremel perquè avui requerim de precisió. Doncs ens hi posem. Vinga, avui ho acabem. Doncs ja ho tenim, ja ha quedat tot
molt ben soldat. Ara possiblement ficarem aquí unes planxetes per acabar que quedi més maco, però ja està el suport bé. Ara res, polirem algunes cantonades, que quedi tot bé, que no talli, i llavors només tocarà pintar-ho amb la imprimació negra i ja ho tindrem llest i a punt per provar. Ho hem aconseguit. Doncs no us hem volgut avorrir amb el procés de pintar perquè al final no hi ha res de l'altre món. Hem pintat tota aquesta part, també de dins, perquè no s'oxidi, perquè el soldar després queda tot molt exposat i s'oxida molt ràpid, i la defensa pintada en negre, ben parida. Hem posat 2 capes de pintura ben gruixuda i ja està, amb això ja ho tenim. I ara doncs ens posarem a encintar el cablejat interior, que s'ha de fer molta endreça de cables i preparar coses, i ho tindrem tot llest per la trobada de Clàssics on Colliga Olot. I res, esperem que us hagi agradat aquest vídeo. Subscriviu-vos si no ho esteu, cliqueu la campaneta per estar atents a les notificacions del canal, seguiu-nos a Instagram, que veureu contingut gairebé diari sobre les preparacions que anem fent. I res, ens veiem al pròxim episodi.